de control, aquí torre de control, en sentiu bé? Sí, ho rebem perfectament. Esteu a punt per fer l'enlairament? Perfecte, estem a punt. Comencem la compta enrere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Som-hi! L'enlairament ha estat un èxit. Molta sort, companys! Uau, que bonic que estem! Sí, i que bonic es veu tot. Mira, la Torre Eiffel. I el Coliseum romà. Ui, la meva iaia està nena de roba. Deixeu de mirar el paisatge i aneu al sector FR28. Activeu la velocitat de la llum. La velocitat de la llum. I si activem la velocitat del so? Per què sempre has de fer la mateixa broma absurda? És que a les altures fan dir tonteries. Va, anem per feina. Activa el comandament. D'acord. Ja els tenim en marxa. Anem a esmorzar? Sí, tinc molta gana. He dit croissants de xocolata. Que bé! Mira, ja som al sector FR28. Sí, ara hem d'aterrar al planeta Bombolla. Hola, què esteu fent aquí? Hola, som del planeta Terra i hem vingut al vostre planeta per buscar mostres per analitzar. Vigileu aquesta zona que està ple de caques. Ah, sí? Sí, esteu en un pipicant. Doncs millor que anem al sector FR29. Sí, millor. Moltes gràcies. Que la força us acompanyi. Cap on anem ara? Doncs jo aniria al planeta Heisenfant. I com s'hi va? Doncs posa el Google Maps. Ah, esclar. Aquest planeta no té gaire bona pinta. Saps què? Baixa tu i jo em quedo amb el motor engegat per si de cas hem de marxar corrents. Au, va, i per què no baixes tu? Ho fem a sorts? Vinga, va. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Oh, he perdut. Hola, es pot saber què estàs fent? He vingut a buscar mostres per analitzar. Doncs això és pati de casa meva. Ajuda! Ja. Es pot saber què està passant aquí? Trinties, ja em vaig. Quina gent tan poc hospitalària. De moment la missió està sent un fracàs. Aquí torre de control. Fa rato que hem perdut la connexió amb vosaltres. Heu pogut dur a terme la missió? Heu pogut agafar les mostres per analitzar? Penseu que el futur del planeta depèn de vosaltres. Sí, ho sabem. Fins la propera connexió. Uf, l'estem liant parda. No m'he recollit cap mostra. Crec que el millor que podem fer és tornar i presentar la nostra dimissió. Espera, tinc una idea. Ja tenim mostres! Aviam si cala. Tu creus que és del sector FR28 o FR29? Jo crec que quan ho analitzem ho sabrem. Però igualment no ho sabrem fins al proper capítol.